filaments, lligaments, com antenes, com àncores, com cordes de fuga, granades de foc i furor i estupidesa, com filtres, com paranys divertits que et recargolen en una bola, que se t'enreden i que et precipiten pel penya-segat de ton ànima solitària, tot recordant-te que no estàs sol. De fet, estàs atrapat i lliure, i les llàgrimes faran que caiguis amb més cruesa, com cordes que t'abrasen quan llisquen per tes mans. Cercaran la teva boca, s'esmolliran fins a la teva gola, tot impedint i provocant la teva alliberació. Com quan a voltes les veus aparèixer i desaparèixer. Fils que et lligaran als llocs als quals pertanys, tot deixant-te immòbil, fent-te pessigolles fins que somis. Et voldran de forma perversa, sense deixar que marxis fins que hagis cridat el seu nom. Fins que t'esmunyis lluny de la seva bandada, fins que surtis del bucle, fins que admetis, fins que coneguis el seu poder. Fils d'amor, fils de passió, fils de dissidència. Fins que trobis el teu fil. Són allà per a preveure el teu futur i fortuna, per encantar-te per tal que tornis allà on, en una roca oblidada, sota seu, trobis el cor al qual vas oblidar d'explicar la teva història, inscrita en fil daurat. Fils com a bobines de pel·lícula, com a pinzellades que et condueixen a una ruptura radical vers la vida que vols. Fils vermells, fils blaus, fils grocs. Desfileu-me, desfeu-me, deslligeu-me, allibereu-me dels tentacles del kraken, dels nusos que fixen la tinta. Si haig de morir, deixeu que ho faci amb els meus propis fils. Un teatre fictici de titelles, un nus que implica les meves venes. Un nus que estremeix els meus nervis. Al final d'un fil amenaçador que et confronta amb la promesa d'una terra un cop t'hagi deslligat. Una plomada que tensa el meu enteniment.
filaments, lligaments, com antenes, com àncores, com cordes de fuga, granades de foc i furor i estupidesa, com filtres, com paranys divertits que et recargolen en una bola, que se t'enreden i que et precipiten pel penya-segat de ton ànima solitària, tot recordant-te que no estàs sol. De fet, estàs atrapat i lliure, i les llàgrimes faran que caiguis amb més cruesa, com cordes que t'abrasen quan llisquen per tes mans. Cercaran la teva boca, s'esmolliran fins a la teva gola, tot impedint i provocant la teva alliberació. Com quan a voltes les veus aparèixer i desaparèixer. Fils que et lligaran als llocs als quals pertanys, tot deixant-te immòbil, fent-te pessigolles fins que somis. Et voldran de forma perversa, sense deixar que marxis fins que hagis cridat el seu nom. Fins que t'esmunyis lluny de la seva bandada, fins que surtis del bucle, fins que admetis, fins que coneguis el seu poder. Fils d'amor, fils de passió, fils de dissidència. Fins que trobis el teu fil. Són allà per a preveure el teu futur i fortuna, per encantar-te per tal que tornis. Allà on, en una roca oblidada, sota seu, trobis el cor al qual vas oblidar d'explicar la teva història, inscrita en fil daurat. Fils com a bobines de pel·lícula, com a pinzellades que et condueixen a una ruptura radical vers la vida que vols. Fils vermells, fils blaus, fils grocs. Desfileu-me, desfeu-me, deslligeu-me, allibereu-me dels tentacles, del kraken, dels nusos que fixen la tinta. Si haig de morir, deixeu que ho faci amb els meus propis fils. Un teatre fictici de titelles, un nus que implica les meves venes. Un nus que estremeix els meus nervis. Al final d'un fil amenaçador que et confronta amb la promesa d'una terra un cop t'hagi deslligat. Una plomada que tensa el meu enteniment.
filaments, lligaments, com antenes, com àncores, com cordes de fuga, granades de foc i furor i estupidesa, com filtres, com paranys divertits que et recargolen en una bola, que se t'enreden i que et precipiten pel penya-segat de ton ànima solitària, tot recordant-te que no estàs sol. De fet, estàs atrapat i lliure, i les llàgrimes faran que caiguis amb més cruesa, com cordes que t'abrasen quan llisquen per tes mans. Cercaran la teva boca, s'esmolliran fins a la teva gola, tot impedint i provocant la teva alliberació. Com quan a voltes les veus aparèixer i desaparèixer. Fils que et lligaran als llocs als quals pertanys, tot deixant-te immòbil, fent-te pessigolles fins que somis. Et voldran de forma perversa, sense deixar que marxis fins que hagis cridat el seu nom, fins que t'esmunyis lluny de la seva bandada, fins que surtis del bucle, fins que admetis, fins que coneguis el seu poder. Fils d'amor, fils de passió, fils de dissidència. Fins que trobis el teu fil. Són allà per a preveure el teu futur i fortuna, per encantar-te per tal que tornis allà on, en una roca oblidada, sota seu, trobis el cor al qual vas oblidar d'explicar la teva història, inscrita en fil daurat. Fils com a bobines de pel·lícula, com a pinzellades que et condueixen a una ruptura radical vers la vida que vols. Fils vermells, fils blaus, fils grocs. Desfileu-me, desfeu-me, deslligeu-me, allibereu-me dels tentacles del kraken, dels nusos que fixen la tinta. Si haig de morir, deixeu que ho faci amb els meus propis fils. Un teatre fictici de titelles, un nus que implica les meves venes. Un nus que estremeix els meus nervis. Al final d'un fil amenaçador que et confronta amb la promesa d'una terra un cop t'hagi deslligat. Una plomada que tensa el meu enteniment.
filaments, lligaments, com antenes, com àncores, com cordes de fuga, granades de foc i furor i estupidesa, com filtres, com paranys divertits que et recargolen en una bola, que se t'enreden i que et precipiten pel penya-segat de ton ànima solitària, tot recordant-te que no estàs sol. De fet, estàs atrapat i lliure, i les llàgrimes faran que caiguis amb més cruesa, com cordes que t'abrasen quan llisquen per tes mans. Cercaran la teva boca, s'esmolliran fins a la teva gola, tot impedint i provocant la teva alliberació. Com quan a voltes les veus aparèixer i desaparèixer. Fils que et lligaran als llocs als quals pertanys, tot deixant-te immòbil, fent-te pessigolles fins que somis. Et voldran de forma perversa, sense deixar que marxis fins que hagis cridat el seu nom, fins que t'esmunyis lluny de la seva bandada, fins que surtis del bucle, fins que admetis, fins que coneguis el seu poder. Fils d'amor, fils de passió, fils de dissidència. Fins que trobis el teu fil. Són allà per a preveure el teu futur i fortuna, per encantar-te per tal que tornis allà on, en una roca oblidada, sota seu, trobis el cor al qual vas oblidar d'explicar la teva història, inscrita en fil daurat. Fils com a bobines de pel·lícula, com a pinzellades que et condueixen a una ruptura radical vers la vida que vols. Fils vermells, fils blaus, fils grocs. Desfileu-me, desfeu-me, deslligeu-me, allibereu-me dels tentacles del kraken, dels nusos que fixen la tinta. Si haig de morir, deixeu que ho faci amb els meus propis fils. Un teatre fictici de titelles, un nus que implica les meves venes. Un nus que estremeix els meus nervis. Al final d'un fil amenaçador que et confronta amb la promesa d'una terra un cop t'hagi deslligat. Una plomada que tensa el meu enteniment.
filaments, lligaments, com antenes, com àncores, com cordes de fuga, granades de foc i furor i estupidesa, com filtres, com paranys divertits que et recargolen en una bola, que se t'enreden i que et precipiten pel penya-segat de ton ànima solitària, tot recordant-te que no estàs sol. De fet, estàs atrapat i lliure, i les llàgrimes faran que caiguis amb més cruesa, com cordes que t'abrasen quan llisquen per tes mans. Cercaran la teva boca, s'esmolliran fins a la teva gola, tot impedint i provocant la teva alliberació. Com quan a voltes les veus aparèixer i desaparèixer. Fils que et lligaran als llocs als quals pertanys, tot deixant-te immòbil, fent-te pessigolles fins que somis. Et voldran de forma perversa, sense deixar que marxis fins que hagis cridat el seu nom, fins que t'esmunyis lluny de la seva bandada, fins que surtis del bucle, fins que admetis, fins que coneguis el seu poder. Fils d'amor, fils de passió, fils de dissidència. Fins que trobis el teu fil. Són allà per a preveure el teu futur i fortuna, per encantar-te per tal que tornis allà on, en una roca oblidada, sota seu, trobis el cor al qual vas oblidar d'explicar la teva història, inscrita en fil daurat. Fils com a bobines de pel·lícula, com a pinzellades que et condueixen a una ruptura radical vers la vida que vols. Fils vermells, fils blaus, fils grocs. Desfileu-me, desfeu-me, deslligeu-me, allibereu-me dels tentacles del kraken, dels nusos que fixen la tinta. Si haig de morir, deixeu que ho faci amb els meus propis fils. Un teatre fictici de titelles, un nus que implica les meves venes. Un nus que estremeix els meus nervis. Al final d'un fil amenaçador que et confronta amb la promesa d'una terra un cop t'hagi deslligat. Una plomada que tensa el meu enteniment.
filaments, lligaments, com antenes, com àncores, com cordes de fuga, granades de foc i furor i estupidesa, com filtres, com paranys divertits que et recargolen en una bola, que se t'enreden i que et precipiten pel penya-segat de ton ànima solitària, tot recordant-te que no estàs sol. De fet, estàs atrapat i lliure, i les llàgrimes faran que caiguis amb més cruesa, com cordes que t'abrasen quan llisquen per tes mans. Cercaran la teva boca, s'esmolliran fins a la teva gola, tot impedint i provocant la teva alliberació. Com quan a voltes les veus aparèixer i desaparèixer. Fils que et lligaran als llocs als quals pertanys, tot deixant-te immòbil, fent-te pessigolles fins que somis. Et voldran de forma perversa, sense deixar que marxis fins que hagis cridat el seu nom, fins que t'esmunyis lluny de la seva bandada, fins que surtis del bucle, fins que admetis, fins que coneguis el seu poder. Fils d'amor, fils de passió, fils de dissidència. Fins que trobis el teu fil. Són allà per a preveure el teu futur i fortuna, per encantar-te per tal que tornis allà on, en una roca oblidada, sota seu, trobis el cor al qual vas oblidar d'explicar la teva història, inscrita en fil daurat. Fils com a bobines de pel·lícula, com a pinzellades que et condueixen a una ruptura radical vers la vida que vols. Fils vermells, fils blaus, fils grocs. Desfileu-me, desfeu-me, deslligeu-me, allibereu-me dels tentacles del kraken, dels nusos que fixen la tinta. Si haig de morir, deixeu que ho faci amb els meus propis fils. Un teatre fictici de titelles, un nus que implica les meves venes. Un nus que estremeix els meus nervis. Al final d'un fil amenaçador que et confronta amb la promesa d'una terra un cop t'hagi deslligat. Una plomada que tensa el meu enteniment.
filaments, lligaments, com antenes, com àncores, com cordes de fuga, granades de foc i furor i estupidesa, com filtres, com paranys divertits que et recargolen en una bola, que se t'enreden i que et precipiten pel penya-segat de ton ànima solitària, tot recordant-te que no estàs sol. De fet, estàs atrapat i lliure, i les llàgrimes faran que caiguis amb més cruesa, com cordes que t'abrasen quan llisquen per tes mans. Cercaran la teva boca, s'esmolliran fins a la teva gola, tot impedint i provocant la teva alliberació. Com quan a voltes les veus aparèixer i desaparèixer. Fils que et lligaran als llocs als quals pertanys, tot deixant-te immòbil, fent-te pessigolles fins que somis. Et voldran de forma perversa, sense deixar que marxis fins que hagis cridat el seu nom, fins que t'esmunyis lluny de la seva bandada, fins que surtis del bucle, fins que admetis, fins que coneguis el seu poder. Fils d'amor, fils de passió, fils de dissidència. Fins que trobis el teu fil. Són allà per a preveure el teu futur i fortuna, per encantar-te per tal que tornis allà on, en una roca oblidada, sota seu, trobis el cor al qual vas oblidar d'explicar la teva història, inscrita en fil daurat. Fils com a bobines de pel·lícula, com a pinzellades que et condueixen a una ruptura radical vers la vida que vols. Fils vermells, fils blaus, fils grocs. Desfileu-me, desfeu-me, deslligeu-me, allibereu-me dels tentacles del kraken, dels nusos que fixen la tinta. Si haig de morir, deixeu que ho faci amb els meus propis fils. Un teatre fictici de titelles, un nus que implica les meves venes. Un nus que estremeix els meus nervis. Al final d'un fil amenaçador que et confronta amb la promesa d'una terra un cop t'hagi deslligat. Una plomada que tensa el meu enteniment.
filaments, lligaments, com antenes, com àncores, com cordes de fuga, granades de foc i furor i estupidesa, com filtres, com paranys divertits que et recargolen en una bola, que se t'enreden i que et precipiten pel penya-segat de ton ànima solitària, tot recordant-te que no estàs sol. De fet, estàs atrapat i lliure, i les llàgrimes faran que caiguis amb més cruesa, com cordes que t'abrasen quan llisquen per tes mans. Cercaran la teva boca, s'esmolliran fins a la teva gola, tot impedint i provocant la teva alliberació. Com quan a voltes les veus aparèixer i desaparèixer. Fils que et lligaran als llocs als quals pertanys, tot deixant-te immòbil, fent-te pessigolles fins que somis. Et voldran de forma perversa, sense deixar que marxis fins que hagis cridat el seu nom, fins que t'esmunyis lluny de la seva bandada, fins que surtis del bucle, fins que admetis, fins que coneguis el seu poder. Fils d'amor, fils de passió, fils de dissidència. Fins que trobis el teu fil. Són allà per a preveure el teu futur i fortuna, per encantar-te per tal que tornis. Allà on, en una roca oblidada, sota seu, trobis el cor al qual vas oblidar d'explicar la teva història, inscrita en fil daurat. Fils com a bobines de pel·lícula, com a pinzellades que et condueixen a una ruptura radical vers la vida que vols. Fils vermells, fils blaus, fils grocs. Desfileu-me, desfeu-me, deslligeu-me, allibereu-me dels tentacles del kraken, dels nusos que fixen la tinta. Si haig de morir, deixeu que ho faci amb els meus propis fils. Un teatre fictici de titelles, un nus que implica les meves venes. Un nus que estremeix els meus nervis. Al final d'un fil amenaçador que et confronta amb la promesa d'una terra un cop t'hagi deslligat. Una plomada que tensa el meu enteniment.
filaments, lligaments, com antenes, com àncores, com cordes de fuga, granades de foc i furor i estupidesa, com filtres, com paranys divertits que et recargolen en una bola, que se t'enreden i que et precipiten pel penya-segat de ton ànima solitària, tot recordant-te que no estàs sol. De fet, estàs atrapat i lliure, i les llàgrimes faran que caiguis amb més cruesa, com cordes que t'abrasen quan llisquen per tes mans. Cercaran la teva boca, s'esmolliran fins a la teva gola, tot impedint i provocant la teva alliberació. Com quan a voltes les veus aparèixer i desaparèixer. Fils que et lligaran als llocs als quals pertanys, tot deixant-te immòbil, fent-te pessigolles fins que somis. Et voldran de forma perversa, sense deixar que marxis fins que hagis cridat el seu nom, fins que t'esmunyis lluny de la seva bandada, fins que surtis del bucle, fins que admetis, fins que coneguis el seu poder. Fils d'amor, fils de passió, fils de dissidència. Fins que trobis el teu fil. Són allà per a preveure el teu futur i fortuna, per encantar-te per tal que tornis allà on, en una roca oblidada, sota seu, trobis el cor al qual vas oblidar d'explicar la teva història, inscrita en fil daurat. Fils com a bobines de pel·lícula, com a pinzellades que et condueixen a una ruptura radical vers la vida que vols. Fils vermells, fils blaus, fils grocs. Desfileu-me, desfeu-me, deslligeu-me, allibereu-me dels tentacles del kraken, dels nusos que fixen la tinta. Si haig de morir, deixeu que ho faci amb els meus propis fils. Un teatre fictici de titelles, un nus que implica les meves venes. Un nus que estremeix els meus nervis. Al final d'un fil amenaçador que et confronta amb la promesa d'una terra un cop t'hagi deslligat. Una plomada que tensa el meu enteniment.
filaments, lligaments, com antenes, com àncores, com cordes de fuga, granades de foc i furor i estupidesa, com filtres, com paranys divertits que et recargolen en una bola, que se t'enreden i que et precipiten pel penya-segat de ton ànima solitària, tot recordant-te que no estàs sol. De fet, estàs atrapat i lliure, i les llàgrimes faran que caiguis amb més cruesa, com cordes que t'abrasen quan llisquen per tes mans. Cercaran la teva boca, s'esmolliran fins a la teva gola, tot impedint i provocant la teva alliberació. Com quan a voltes les veus aparèixer i desaparèixer. Fils que et lligaran als llocs als quals pertanys, tot deixant-te immòbil, fent-te pessigolles fins que somis. Et voldran de forma perversa, sense deixar que marxis fins que hagis cridat el seu nom, fins que t'esmunyis lluny de la seva bandada, fins que surtis del bucle, fins que admetis, fins que coneguis el seu poder. Fils d'amor, fils de passió, fils de dissidència. Fins que trobis el teu fil. Són allà per a preveure el teu futur i fortuna, per encantar-te per tal que tornis allà on, en una roca oblidada, sota seu, trobis el cor al qual vas oblidar d'explicar la teva història, inscrita en fil daurat. Fils com a bobines de pel·lícula, com a pinzellades que et condueixen a una ruptura radical vers la vida que vols. Fils vermells, fils blaus, fils grocs. Desfileu-me, desfeu-me, deslligeu-me, allibereu-me dels tentacles del kraken, dels nusos que fixen la tinta. Si haig de morir, deixeu que ho faci amb els meus propis fils. Un teatre fictici de titelles, un nus que implica les meves venes. Un nus que estremeix els meus nervis. Al final d'un fil amenaçador que et confronta amb la promesa d'una terra un cop t'hagi deslligat. Una plomada que tensa el meu enteniment.
filaments, lligaments, com antenes, com àncores, com cordes de fuga, granades de foc i furor i estupidesa, com filtres, com paranys divertits que et recargolen en una bola, que se t'enreden i que et precipiten pel penya-segat de ton ànima solitària, tot recordant-te que no estàs sol. De fet, estàs atrapat i lliure, i les llàgrimes faran que caiguis amb més cruesa, com cordes que t'abrasen quan llisquen per tes mans. Cercaran la teva boca, s'esmolliran fins a la teva gola, tot impedint i provocant la teva alliberació. Com quan a voltes les veus aparèixer i desaparèixer. Fils que et lligaran als llocs als quals pertanys, tot deixant-te immòbil, fent-te pessigolles fins que somis. Et voldran de forma perversa, sense deixar que marxis fins que hagis cridat el seu nom, fins que t'esmunyis lluny de la seva bandada, fins que surtis del bucle, fins que admetis, fins que coneguis el seu poder. Fils d'amor, fils de passió, fils de dissidència. Fins que trobis el teu fil. Són allà per a preveure el teu futur i fortuna, per encantar-te per tal que tornis allà on, en una roca oblidada, sota seu, trobis el cor al qual vas oblidar d'explicar la teva història, inscrita en fil daurat. Fils com a bobines de pel·lícula, com a pinzellades que et condueixen a una ruptura radical vers la vida que vols. Fils vermells, fils blaus, fils grocs. Desfileu-me, desfeu-me, deslligeu-me, allibereu-me dels tentacles del kraken, dels nusos que fixen la tinta. Si haig de morir, deixeu que ho faci amb els meus propis fils. Un teatre fictici de titelles, un nus que implica les meves venes. Un nus que estremeix els meus nervis. Al final d'un fil amenaçador que et confronta amb la promesa d'una terra un cop t'hagi deslligat. Una plomada que tensa el meu enteniment.
filaments, lligaments, com antenes, com àncores, com cordes de fuga, granades de foc i furor i estupidesa, com filtres, com paranys divertits que et recargolen en una bola, que se t'enreden i que et precipiten pel penya-segat de ton ànima solitària, tot recordant-te que no estàs sol. De fet, estàs atrapat i lliure, i les llàgrimes faran que caiguis amb més cruesa, com cordes que t'abrasen quan llisquen per tes mans. Cercaran la teva boca, s'esmolliran fins a la teva gola, tot impedint i provocant la teva alliberació. Com quan a voltes les veus aparèixer i desaparèixer. Fils que et lligaran als llocs als quals pertanys, tot deixant-te immòbil, fent-te pessigolles fins que somis. Et voldran de forma perversa, sense deixar que marxis fins que hagis cridat el seu nom, fins que t'esmunyis lluny de la seva bandada, fins que surtis del bucle, fins que admetis, fins que coneguis el seu poder. Fils d'amor, fils de passió, fils de dissidència. Fins que trobis el teu fil. Són allà per a preveure el teu futur i fortuna, per encantar-te per tal que tornis allà on, en una roca oblidada, sota seu, trobis el cor al qual vas oblidar d'explicar la teva història, inscrita en fil daurat. Fils com a bobines de pel·lícula, com a pinzellades que et condueixen a una ruptura radical vers la vida que vols. Fils vermells, fils blaus, fils grocs. Desfileu-me, desfeu-me, deslligeu-me, allibereu-me dels tentacles del kraken, dels nusos que fixen la tinta. Si haig de morir, deixeu que ho faci amb els meus propis fils. Un teatre fictici de titelles, un nus que implica les meves venes. Un nus que estremeix els meus nervis. Al final d'un fil amenaçador que et confronta amb la promesa d'una terra un cop t'hagi deslligat. Una plomada que tensa el meu enteniment.
filaments, lligaments, com antenes, com àncores, com cordes de fuga, granades de foc i furor i estupidesa, com filtres, com paranys divertits que et recargolen en una bola, que se t'enreden i que et precipiten pel penya-segat de ton ànima solitària, tot recordant-te que no estàs sol. De fet, estàs atrapat i lliure, i les llàgrimes faran que caiguis amb més cruesa, com cordes que t'abrasen quan llisquen per tes mans. Cercaran la teva boca, s'esmolliran fins a la teva gola, tot impedint i provocant la teva alliberació. Com quan a voltes les veus aparèixer i desaparèixer. Fils que et lligaran als llocs als quals pertanys, tot deixant-te immòbil, fent-te pessigolles fins que somis. Et voldran de forma perversa, sense deixar que marxis fins que hagis cridat el seu nom, fins que t'esmunyis lluny de la seva bandada, fins que surtis del bucle, fins que admetis, fins que coneguis el seu poder. Fils d'amor, fils de passió, fils de dissidència. Fins que trobis el teu fil. Són allà per a preveure el teu futur i fortuna, per encantar-te per tal que tornis allà on, en una roca oblidada, sota seu, trobis el cor al qual vas oblidar d'explicar la teva història, inscrita en fil daurat. Fils com a bobines de pel·lícula, com a pinzellades que et condueixen a una ruptura radical vers la vida que vols. Fils vermells, fils blaus, fils grocs. Desfileu-me, desfeu-me, deslligeu-me, allibereu-me dels tentacles del kraken, dels nusos que fixen la tinta. Si haig de morir, deixeu que ho faci amb els meus propis fils. Un teatre fictici de titelles, un nus que implica les meves venes. Un nus que estremeix els meus nervis. Al final d'un fil amenaçador que et confronta amb la promesa d'una terra un cop t'hagi deslligat. Una plomada que tensa el meu enteniment.
filaments, lligaments, com antenes, com àncores, com cordes de fuga, granades de foc i furor i estupidesa, com filtres, com paranys divertits que et recargolen en una bola, que se t'enreden i que et precipiten pel penya-segat de ton ànima solitària, tot recordant-te que no estàs sol. De fet, estàs atrapat i lliure, i les llàgrimes faran que caiguis amb més cruesa, com cordes que t'abrasen quan llisquen per tes mans. Cercaran la teva boca, s'esmolliran fins a la teva gola, tot impedint i provocant la teva alliberació. Com quan a voltes les veus aparèixer i desaparèixer. Fils que et lligaran als llocs als quals pertanys, tot deixant-te immòbil, fent-te pessigolles fins que somis. Et voldran de forma perversa, sense deixar que marxis fins que hagis cridat el seu nom, fins que t'esmunyis lluny de la seva bandada, fins que surtis del bucle, fins que admetis, fins que coneguis el seu poder. Fils d'amor, fils de passió, fils de dissidència. Fins que trobis el teu fil. Són allà per a preveure el teu futur i fortuna, per encantar-te per tal que tornis allà on, en una roca oblidada, sota seu, trobis el cor al qual vas oblidar d'explicar la teva història, inscrita en fil daurat. Fils com a bobines de pel·lícula, com a pinzellades que et condueixen a una ruptura radical vers la vida que vols. Fils vermells, fils blaus, fils grocs. Desfileu-me, desfeu-me, deslligeu-me, allibereu-me dels tentacles del kraken, dels nusos que fixen la tinta. Si haig de morir, deixeu que ho faci amb els meus propis fils. Un teatre fictici de titelles, un nus que implica les meves venes. Un nus que estremeix els meus nervis. Al final d'un fil amenaçador que et confronta amb la promesa d'una terra un cop t'hagi deslligat. Una plomada que tensa el meu enteniment.
filaments, lligaments, com antenes, com àncores, com cordes de fuga, granades de foc i furor i estupidesa, com filtres, com paranys divertits que et recargolen en una bola, que se t'enreden i que et precipiten pel penya-segat de ton ànima solitària, tot recordant-te que no estàs sol. De fet, estàs atrapat i lliure, i les llàgrimes faran que caiguis amb més cruesa, com cordes que t'abrasen quan llisquen per tes mans. Cercaran la teva boca, s'esmolliran fins a la teva gola, tot impedint i provocant la teva alliberació. Com quan a voltes les veus aparèixer i desaparèixer. Fils que et lligaran als llocs als quals pertanys, tot deixant-te immòbil, fent-te pessigolles fins que somis. Et voldran de forma perversa, sense deixar que marxis fins que hagis cridat el seu nom, fins que t'esmunyis lluny de la seva bandada, fins que surtis del bucle, fins que admetis, fins que coneguis el seu poder. Fils d'amor, fils de passió, fils de dissidència. Fins que trobis el teu fil. Són allà per a preveure el teu futur i fortuna, per encantar-te per tal que tornis allà on, en una roca oblidada, sota seu, trobis el cor al qual vas oblidar d'explicar la teva història, inscrita en fil daurat. Fils com a bobines de pel·lícula, com a pinzellades que et condueixen a una ruptura radical vers la vida que vols. Fils vermells, fils blaus, fils grocs. Desfileu-me, desfeu-me, deslligeu-me, allibereu-me dels tentacles del kraken, dels nusos que fixen la tinta. Si haig de morir, deixeu que ho faci amb els meus propis fils. Un teatre fictici de titelles, un nus que implica les meves venes. Un nus que estremeix els meus nervis. Al final d'un fil amenaçador que et confronta amb la promesa d'una terra un cop t'hagi deslligat. Una plomada que tensa el meu enteniment.
filaments, lligaments, com antenes, com àncores, com cordes de fuga, granades de foc i furor i estupidesa, com filtres, com paranys divertits que et recargolen en una bola, que se t'enreden i que et precipiten pel penya-segat de ton ànima solitària, tot recordant-te que no estàs sol. De fet, estàs atrapat i lliure, i les llàgrimes faran que caiguis amb més cruesa, com cordes que t'abrasen quan llisquen per tes mans. Cercaran la teva boca, s'esmolliran fins a la teva gola, tot impedint i provocant la teva alliberació. Com quan a voltes les veus aparèixer i desaparèixer. Fils que et lligaran als llocs als quals pertanys, tot deixant-te immòbil, fent-te pessigolles fins que somis. Et voldran de forma perversa, sense deixar que marxis fins que hagis cridat el seu nom, fins que t'esmunyis lluny de la seva bandada, fins que surtis del bucle, fins que admetis, fins que coneguis el seu poder. Fils d'amor, fils de passió, fils de dissidència. Fins que trobis el teu fil. Són allà per a preveure el teu futur i fortuna, per encantar-te per tal que tornis allà on, en una roca oblidada, sota seu, trobis el cor al qual vas oblidar d'explicar la teva història, inscrita en fil daurat. Fils com a bobines de pel·lícula, com a pinzellades que et condueixen a una ruptura radical vers la vida que vols. Fils vermells, fils blaus, fils grocs. Desfileu-me, desfeu-me, deslligeu-me, allibereu-me dels tentacles del kraken, dels nusos que fixen la tinta. Si haig de morir, deixeu que ho faci amb els meus propis fils. Un teatre fictici de titelles, un nus que implica les meves venes. Un nus que estremeix els meus nervis. Al final d'un fil amenaçador que et confronta amb la promesa d'una terra un cop t'hagi deslligat. Una plomada que tensa el meu enteniment.
filaments, lligaments, com antenes, com àncores, com cordes de fuga, granades de foc i furor i estupidesa, com filtres, com paranys divertits que et recargolen en una bola, que se t'enreden i que et precipiten pel penya-segat de ton ànima solitària, tot recordant-te que no estàs sol. De fet, estàs atrapat i lliure, i les llàgrimes faran que caiguis amb més cruesa, com cordes que t'abrasen quan llisquen per tes mans. Cercaran la teva boca, s'esmolliran fins a la teva gola, tot impedint i provocant la teva alliberació. Com quan a voltes les veus aparèixer i desaparèixer. Fils que et lligaran als llocs als quals pertanys, tot deixant-te immòbil, fent-te pessigolles fins que somis. Et voldran de forma perversa, sense deixar que marxis fins que hagis cridat el seu nom, fins que t'esmunyis lluny de la seva bandada, fins que surtis del bucle, fins que admetis, fins que coneguis el seu poder. Fils d'amor, fils de passió, fils de dissidència. Fins que trobis el teu fil. Són allà per a preveure el teu futur i fortuna, per encantar-te per tal que tornis allà on, en una roca oblidada, sota seu, trobis el cor al qual vas oblidar d'explicar la teva història, inscrita en fil daurat. Fils com a bobines de pel·lícula, com a pinzellades que et condueixen a una ruptura radical vers la vida que vols. Fils vermells, fils blaus, fils grocs. Desfileu-me, desfeu-me, deslligeu-me, allibereu-me dels tentacles del kraken, dels nusos que fixen la tinta. Si haig de morir, deixeu que ho faci amb els meus propis fils. Un teatre fictici de titelles, un nus que implica les meves venes. Un nus que estremeix els meus nervis. Al final d'un fil amenaçador que et confronta amb la promesa d'una terra un cop t'hagi deslligat. Una plomada que tensa el meu enteniment.
filaments, lligaments, com antenes, com àncores, com cordes de fuga, granades de foc i furor i estupidesa, com filtres, com paranys divertits que et recargolen en una bola, que se t'enreden i que et precipiten pel penya-segat de ton ànima solitària, tot recordant-te que no estàs sol. De fet, estàs atrapat i lliure, i les llàgrimes faran que caiguis amb més cruesa, com cordes que t'abrasen quan llisquen per tes mans. Cercaran la teva boca, s'esmolliran fins a la teva gola, tot impedint i provocant la teva alliberació. Com quan a voltes les veus aparèixer i desaparèixer. Fils que et lligaran als llocs als quals pertanys, tot deixant-te immòbil, fent-te pessigolles fins que somis. Et voldran de forma perversa, sense deixar que marxis fins que hagis cridat el seu nom, fins que t'esmunyis lluny de la seva bandada, fins que surtis del bucle, fins que admetis, fins que coneguis el seu poder. Fils d'amor, fils de passió, fils de dissidència. Fins que trobis el teu fil. Són allà per a preveure el teu futur i fortuna, per encantar-te per tal que tornis allà on, en una roca oblidada, sota seu, trobis el cor al qual vas oblidar d'explicar la teva història, inscrita en fil daurat. Fils com a bobines de pel·lícula, com a pinzellades que et condueixen a una ruptura radical vers la vida que vols. Fils vermells, fils blaus, fils grocs. Desfileu-me, desfeu-me, deslligeu-me, allibereu-me dels tentacles del kraken, dels nusos que fixen la tinta. Si haig de morir, deixeu que ho faci amb els meus propis fils. Un teatre fictici de titelles, un nus que implica les meves venes. Un nus que estremeix els meus nervis. Al final d'un fil amenaçador que et confronta amb la promesa d'una terra un cop t'hagi deslligat. Una plomada que tensa el meu enteniment.